Havia pensat cançons, que... enviarem música a l'espai. Pink Floyd, Ramones. No, no, no. Jo tenia més en ment Bach. Ara sí que hauries de començar a prendre notes, no trobes? Enviarem música a l'espai. Pink Floyd, Ramones, m'he permès dir. Tenia més en ment Bach, Beethoven, ha dit el Carl, mentre mirava l'An just en el moment en què ella es col·locava bé els sostenidors. A mi m'ha agradat Pink Floyd, ha dit l'An. Flauta japonesa, proposar la Dayan. Heu pensat en els drets d'autor? Ha afegit simultàniament el meu estimat professor mentre buscava les solucions dels mots encreuats al diari, perquè no sap que la 4 horitzontal és polimorf. I mentrestant, en Frank intentava guanyar l'atenció d'en Cal per enèsima vegada per comentar-li alguna cosa relacionada amb el SETI. És un amor, eh? I was such an asshole! Què ha passat amb el SETI? Potser ara no és el millor moment. Escolta, amb qui vas parlar, de la NASA? Hi havia en Milton, de la NASA, i un tal Crawford, de la Casa Blanca. Crawford? Sí, en parlem després, d'acord. On érem? Música, imatges... Ah, sí, i salutacions. Salutacions? Sí, en diversos idiomes. Que vegin que no ens entenem. Ah, m'agrada. Ens entendran? Sí, sí, sí. Farem servir les matemàtiques, que són l'única llengua universal.